Els veïns del carrer Mur, número 28, s'han despertat aquest matí amb una mala notícia. Bueno, doncs es veu que aquesta nit o aquest dematí han entrat a robar els trasteros. Aquest dematí a les 8, quan jo m'he anat a treballar, el bombín de l'ascensor estava fora i he pensat que era que algú hauria tirat molt de la clau i s'havia tret. Després han començat a baixar veïns al pàrquing i ja s'han trobat amb els trasteros, amb tots els trasteros oberts. Encara que per les primeres impressions dels veïns, a primera vista, poc o res s'haurien endut els lladres. Sembla ser que, en principi, sembla ser, jo parlo per dos veïns que he parlat, que tenien tot. No sé la resta si ho tindran o no ho tindran. Podria apuntar a un robatori per encàrrec, o bé cercant algun tipus de material específic, com per exemple bicicletes d'un alt valor econòmic. Podria ser. Fa uns anys, la mateixa comunitat ja va patir un fet similar. 8 anys ja van entrar i van rebentar també totes les portes. Raül és un dels veïns afectats. En total, s'haurien forçat més d'una desena de trasters i s'haurien ratllat alguns vehicles que estaven aparcats a les portes dels mateixos. Raül creu que falta seguretat a la zona. Això és degut a la inseguretat que tenim a aquest barri. O sigui, creiem, jo opino personalment, que el que és el barri de la Vila de Martorell n'hi ha una inseguretat total. O sigui, de nit això és el viejo este. Els veïns estan a l'espera de l'arribada del manyà per reparar els panys malmesos. Una vegada Mossos d'Esquadra ja han passat pel lloc i ja s'hauria efectuat la corresponent denúncia.